L'heu de llegir i vindre ací a resoldre-la. Quan resoldreu l'endevinalla, Jordi vos donarà la pista número 2 i un picto. Un picto, sabeu el que és? Que és el que Jordi... Aquesta gincana l'estem fent ja des de la primera edició de la fira i és una gincana que el que volem, l'objectiu és donar-li visibilitat al trastorn de l'espectre autista i hi ha una sèrie de proves que estan relacionant monuments emblemàtics del poble, llocs emblemàtics, aspectes concrets de la fira, també al mateix temps en la participació de pictogrames, que són els missatges que utilitzen per a comunicar-se millor les persones que tenen autisme. I un poc el que volem és que participin els xiquets i que coneguin també tot el tema. El que fem és donar una pista inicial al Jordi, comencen la gincana i després van venint al punt de partida per a que Jordi siga el que es doni el pictograma i la següent pista. Aleshores, el que fem un poc és també que ell siga el punt clau per aconseguir la següent pista. Aleshores, és també un poc com que ell els està ajudant a arribar al final i a resoldre la gincana. Ho preparem un poc abans en ell, li ho expliquem, perquè és molt important anticipar totes aquestes coses a ells per a que tinguin un poc més de seguretat, però sempre en l'últim moment pot sorgir algun imprevist o els nervis, ell mateix també nota els nervis dels companys o la motivació i també potser s'excita un poc més, però de moment està tranquil i està bé. Les preguntes que tenen, algunes poden per ells mateixos descobrir-les i les altres han d'anar preguntant a la gent del poble o a veïns i veïnes per a que puguen resoldre-les. Pues estem utilitzant pictogrames i utilitzem històries socials i a través dels pictos i a través de les coses històries socials i en molta repetició a través dels anys i que ell vagi comprenent en el seu interior com és tot això, va integrant-se a les coses. El principi, el primer any, per exemple, estava més nerviós, el segon ho està acceptant més i avui està tranquil de tot, quasi, normalment. Ell és un xiquet autista. Entonces, això, els xiquets autistes tenen problemes de comunicació, de socialització, quan ells no entenen com és el nostre món, diguem, se fiquen nerviosos. Entonces, has d'explicar-los a través de pictogrames i a través de històries socials fetes en pictos com pensem nosaltres i com és el nostre món i el d'ell, diguem. Sí, ajuden un poquet a que el poble, diguem, els xiquets, la gent, entengui com viu un xiquet autista i com se comunica un xiquet autista, diguem. Soc? Jordi. Jordi. I què feu així? Què fem? Una? Una? Un què? Què fem? Un xicama. Xicama. I qui jugué? Quin jugué? Qui jugué? I són? I juguen els? Xiquets. Xiquets. I Jordi qui és? El? Què els dona? Pictos. Pictos, molt bé. Ja està! Ja està, molt bé. Doncs hi ha gent que ho comprèn, hi ha gent que no. A poc la gent ho està comprenentment, però és molt difícil. És molt difícil estar inclús per als pares, per a la família i per a tots, en un primer moment, comprendre com és el món d'un xiquet autista. Se comprèn a través de... Jo com a mare ho he anat entenent, llegint a internet, mirant les altres mares, mirant els professionals, veient webs d'internet, com la gent treballa, com la gent fa les coses. Quan... estàs apurat que no saps com fer una cosa, sempre t'encontres en internet alguna mare que té un xiquet autista que a la seva web té penjat com ho ha fet en algun moment que ha tingut en alguna circumstància com la teua.